Quan a la SIDA acut una dona amb una demanda d'una contracepció d'emergència, també coneguda com a pastilla de l'endemà, o bé expressa el seu desig de fer una interrupció voluntària de l'embaràs, se li oferirà una visita per donar-li assessorament sobre els diferents mètodes contraceptius i així ajudar la dona que pugui escollir el mètode que més se li adequa al seu cas. Tot aquest acompanyament que se li realitza li proporciona a la dona una bona informació per evitar embarassos no desitjats en un futur o fer un ús repetit de la contracepció d'emergència. Així també ens ajuda a conductes sexuals sense risc. Tota aquesta orientació està adreçada a dones en la seva etapa fèrtil i a més els joves tenen un espai a la tarda jove que es fa setmanalment a la CIR.